I el Consell de Govern ha aprovat avui el projecte de pressupostos per l'any que ve. Anem en directe al Consolat demà a Montserrat Vallribera. Bon dia, els pressupostos creixen i ho fan més que mai. Efectivament, creixen un 10% respecte als d'enguany, el que suposa 427 milions d'euros més. La consellera d'Hisenda, Catalina Cladera, els ha qualificat de valents perquè, diu, reverteixen el creixement econòmic de la comunitat en el conjunt de la societat. Cladera ha explicat que els pressupostos es fonamenten sobre tres eixos en les polítiques socials, on es destinaran 218 milions d'euros, també en el canvi de model econòmic i en l'impuls de les inversions en matèria d'infraestructures. Els comptes també preveuen novetats, com per exemple recuperar la deducció sobre les despeses de lloguer d'habitatge habitual per a menors de 36 anys i, per contra, no preveuen o preveuen mantenir les mateixes taxes que el 2016, el que significa que no es creen nous tributs. L'any passat, el pressupost 2016, havíem de recuperar les polítiques de l'estat de benestar tan malmenades per l'anterior legislatura, havíem de recuperar el malalt o la persona, i ara que està recuperada, posant vitamines, pitjant l'accelerador, perquè les polítiques que tenim marcades com a govern i que també estan en atacar pel canvi tinguin un gran impuls i, per tant, vagin veient els seus fruits. Els pressupostos 2017 són els més alts de la història i els que més s'incrementen, 4.668 milions, 427 més que enguany, un augment del 10%. De cada 10 euros de despesa no financera, 7 es destinen a polítiques socials, que representen 2.704 milions. Les majors partides són salut, amb 1.368 milions i un increment de 7,6 punts, i educació, amb 882 milions i una pujada del 8%. Li segueixen serveis socials, ocupació i cultura. Cultura, que també s'incrementen. El que fa aquest pressupost és transferir el creixement econòmic que està vivint Balears, que sabeu que en aquest moment és de sort del 4%, l'està transferint a través de l'eina que és el pressupost, l'eina més important que té un govern per fer polítiques, l'està transformant, l'està repercutint, distribuint a la societat. Augmenta la inversió pública en infraestructures. Hi haurà 50 milions més per a transport i cicle de l'aigua. Per la banda dels ingressos, aquests sumen 3.576 milions d'euros, 355 milions més que enguany. Això, en part, és a causa de l'increment dels impostos directes, com l'ecotaxa, que no pujarà la tarifa, però actualitzarà la recaptació del sistema de mòduls. Es recupera la deducció autonòmica de l'IRPF per lloguer de l'habitatge a menors de 36 anys. També s'incrementen els ingressos procedents del sistema de finançament autonòmic. Arribaran de l'Estat 140 milions més. El dèficit pressupostat és del 0,5% del PIB, la qual cosa vol dir que al llarg de 2017 la comunitat preveu gastar 147 milions d'euros més del que ingressi. Està previst que dilluns entri el projecte de llei de pressupost al Parlament per iniciar la seva tramitació parlamentària, que culminarà a finals d'any. Per tant, dilluns veurem la tradicional imatge de la consellera d'Hisenda, Catalina Cladera, lliurant el projecte de llei de pressupost en format de pendrive a la presidenta del Parlament, Txelo Huertas.